este és el final d'una gran mentira que comença en l'any 2011, quan un senyor que li diuen Montoro s'inventa un Real Decret per a pagar a proveïdors, cosa que estava prohibida per la llei. Un senyor que és del seu partit, ho dic perquè a vegades sembla que vostès no porten manant 20 anys al País Valencià i uns quants allà a Madrid. Un senyor que li diuen Montoro que diu que n'hi ha que pagar-li als proveïdors i s'inventa una nova llei que permet endeutar-se, fer préstecs en una cosa que estava prohibida abans, que era la despesa corrent. I aquest senyor s'inventa aquesta norma. I jo sempre he dit en este ple que el nostre grup estava content perquè això va fer aflorar totes les factures amagades en els calaixos de despesa corrent que tenien. És més, va fer aflorar també totes aquelles despeses que s'havien fet sense consignació pressupostària. Sé que el senyor Vila dirà que sempre dic el mateix, però ho tornaré a dir hasta que no refaça els expedients. És que m'ha dit una veïna del carrer Metge Salvador Úbeda que tenia intenció de tornar a reformar el carrer i si ella mateixa pot contratar a l'empresa, perquè com no és la primera vegada que ho fan, m'han preguntat una veïna si li ve bé a ella va i contrata i després ho paguem nosaltres. Això està pendent d'aclariment. Continue. Este senyor que s'inventa una llei que permet pagar en préstamos després a corrent, resulta que es dona compte que els que més factures amagades tenien eren els seus, eren els del PP, i comencen a eixir factures, més factures i més factures. I després se n'inventa una altra i diu, cuidao que estos meus, en la facilitat que tenen per a gastar, fan el préstec i segueixen i segueixen i segueixen. I diu, no, quan tingueu superàvit, que sé que l'alcalde explicarà el concepte de superàvit, que ell el té molt assumit, que en res té a veure en el concepte que vulgarment s'entén superàvit, doncs bé, este senyor fa una llei ja tement-se que els seus pogueren començar a gastar i diu, si teniu superàvit, sols el podeu destinar a pagar endeutament. I això era l'altra llei que va fer el senyor Montoro. Què passa? Que el senyor Montoro, que està rodejat de gent molt malgastadora, primer va tindre que fer una llei per a que els seus amics pogueren blanquejar els diners. I això és que no havien declarat, i això s'inventa una altra. Se diu, té un nom, no? Un nom així paregut a sostenibilitat, aquestes coses que, paraules d'aixes que utilitzen vostès, però en definitiva per a que la gent declarara allò que no havia declarat, és a dir, per a que els defraudadors es posaren al dia. I fa aquesta llei i diu, no podeu vosaltres gastar-se els diners fins que no pagueu l'endeutament, però els seus alcaldes, que com he dit abans són molt malgastadors, continuen pressionant-lo i diu, vale, un poquet d'eixa part dels diners del superàvit, eixe fals, podeu gastar-se-lo en el que jo us diré. I heu de complir un requisit. I és tot tan complicat que han de fer una altra norma que té no sé quantes disposicions addicionals, que és impossible de saber si complim o no un requisit per a que al final 4 alcaldes malgastadors puguen agarrar i superàvit que no és real, deixar a este poble en 11 milions d'euros, 4 dels quals es van contraure irregularment, i dir-li, vinga va, campeons, que estem en el 2015 i les enquestes pinten mal. I va el senyor Montoro i els ha dit, vinga va, un poquet de mànega, i se gasten 800.000 euros, li permeten modificar el pressupost de l'any 2014 i gastar-se 800.000 euros que de cap altra manera no haveren pogut gastar-se. I per a què? Perquè el senyor Montoro, que té més amics del PP que d'altra cosa, sap que les enquestes pinten mal i vol que seus companys tinguen un bon resultat electoral. Per a què? Per a canviar la situació econòmica, per a millorar la qualitat de vida dels ciutadans, per a fer més escoles, per a millorar la sanitat. No, per a mantindre's en el poder. Ixe és el programa electoral del PP, de com utilitzar la normativa per a enganyar a la gent i per a acabar fent amb els nostres diners el que estima, sense prioritats, sense criteri i sense programa. Filigranes financeres, legals, és cert, apanyos del senyor Montoro per als amigatxos del PP que estan a punt de perdre les eleccions.